Sessió 7 de ple ordinari, del dia 12 de setembre, a les 7 de la tarda. I comencem per al punt 1, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Sí. Sí. Jo voldria dir que No tens l'acte. no hi érem, però és que no hi érem per dues raons. Primer, jo vaig dir que era fora de viatge, i segona, que Jo no ho vaig rebre aquesta vegada. que vam excusar l'assistència, però no és això, però no... Falta la... La Sònia és fora de vacances. I una altra cosa, diu, s'aprova amb les esmenes, s'aprova l'acte anterior amb les esmenes, i les esmenes, clar, no venen consignades en l'acte. Bueno, és que poso les esmenes no substancials, això ja és la fórmula Sí, que posem bueno, sempre per dir que si han canviat una coma o han Per canviat... part meva res important. no hi ha cap... una cosa, això sí que no sé si ho he de dir ara o d'allò, però jo renuncio a rebre qualsevol indemnització d'aquestes que s'han aprovat. Jo també. No, No, perquè considero que abans ja no cobraven ara encara més. Això és una decisió personal, que evidentment no hi ha cap problema. evidentment, si hagués, per exemple, si hagués un desplaçament per assistir a una reunió amb alguna cosa, llavors sí, això és una altra qüestió de la dieta, però per assistència, indemnitzacions per assistència no. D'acord. Bueno, farem com estan a l'acte. Pues O sigui, l'acte anterior, us absteniu o què feu? Si diguérem que... No, home, jo per això ho pregunto, que és el lògic, perquè si digués no... Ara bé, clar, no sé si podem intervenir, abstenint-nos, dient que renunciem a això o com ho hem de fer. Sí, home, no deixo cap problema, ja està. Doncs aprovada. Aprovació a l'expedient 307-2019, que és la liquidació del pressupost general de la corporació de l'exercici de 2018. Jo els he dit que nosaltres, com és normal, en aquest punt ens abstindrem. Primera, perquè no era la gestió nostra. Segona, perquè de moment no tenim res a dir. No sé si ens quedem la potestat un altre dia poder dir alguna cosa, però que vull dir que en principi ara, avui en aquest punt, nosaltres el nostre vot serà l'abstenció. Nosaltres ho aprovem i ho aprovem. Ja està. Abstenció. Jo hi voto en contra. Per tant, s'aprova per 2 vots a favor, 1 en contra i 3 abstencions. De fet, ara els punts de la convocatòria ja estan, eren aquests 2 punts. Sí que aprofitant que sou aquí i tal, m'agradaria fer un petit comentari de les coses que s'han gestionat fins ara, en aquests 2 mesos, descomptant l'agost. Que això us ho explicaré una mica més ampliat i no gaire extens als regidors que pertoquen. Tenim converses amb Cervià per l'atenció a la deixalleria, retomar un conveni de col·laboració que hi havia hagut amb personal i amb compensació econòmica, i tenim prevista la instal·lació de càmeres de seguretat i un codi i un accés codificat. A veure si intentem, entre tots, i amb això i aquestes mesures més de pressió, evitar tot el desparrame que tenim allà cada cap de setmana. La gent és molt incívica i si hi ha d'allò coses, va allà, les deixa allà i allà seguiran. Des de vàters que ens hem trobat, fins a rentamans, fins a matalassos. També s'han previstes unes xerrades per al canvi de... la proposta que hi ha de canvi de recollida de deixalleries, que això ja farem una reunió d'aquí 2 setmanes. La setmana que ve es fa a Cervià. I aquí? Sí, és veritat. Dijous i divendres. Per explicar el nou sistema que es pugui implantar, que és del porta-a-porta, que ja tots n'heu sentit a parlar. També us hem de dir que aquesta temporada al pavelló s'hi ha posat una taxa de 20 euros l'hora d'ocupació a tothom que vingui. Es pagarà 20 euros
A Girona li va semblar que era molt i s'estima més anar a Breda a fer... O sigui, anar a Breda, a fer els entrenos, hi ha gent per tot. El Palafrugell en principi li va semblar bé i hi ha un altre grup també que està interessat a venir a fer això. S'han canviat els accessos Canviem els accessos als magatzems del pavelló perquè hi havia polèmica amb els accessos que hi havia i tal. S'ha fet un accés amb claus codificades i només hi haurà una clau única per cada magatzem, amb la qual cosa s'evita que ningú que no sigui de l'associació aquella pugui tenir accés a l'espai. Magatzems, perdona, Del pavelló. De les entitats, Sí, on era el Hockey, els Reis, tots aquests es queixaven que si s'entrava, que si no s'entrava, que tothom tenia claus. Claus No es poden fer claus mestres no es poden fer claus, no còpies, per tant, jo crec que fora problema, perquè no podran accedir ningú que no sigui d'allà. A l'escola s'han fet els arranjaments que es fan cada any, a més s'han canviat les cortines que hi havia a la sala de projeccions, perquè eren molt velles i estaven fet d'allò, s'ha pintat una aula, s'han repassat les finestres, s'ha fet una neteja general. Després tenim el tema estrella, que és el tema de l'estació, que vau veure que va sortir al diari la notícia de que l'estació s'enderrocava. Això no és cert, no s'enderroca, i és més, vull dir, avui mateix he rebut el correu del director de la Direcció General de Negocio y Operaciones Comerciales, el senyor Vicente Yerdes, que mitjançant el seu delegat aquí a Girona ens proposa una reunió a principis d'octubre, el dia 4 d'octubre, concretament, per parlar de l'edifici de l'estació i dels terrenys colindants que tenen aquí, per parlar d'una possible cessió dels terrenys i de l'edifici i a més intentar aconseguir que ens la donin amb el teulat i les parets, tota l'estructura assegurada. I el senyor aquest molt correcte ens proposa això, que anem a Barcelona o que ell vindrà aquí i el dia 4 d'octubre parlarem d'aquest tema. Llavors enfilarem el tema de l'estació. I demanant, evidentment, si aconseguim que ens arreglin el teulat i les parets i una sessió de 75 anys, només ens faltarà trobar algú que la vulgui explotar. Però ja aquest tema ja el traguem del mig també. També sapigueu que l'associació d'amics dels ferrocarrils de les comarques gironines també estan molt interessats i que ens donen tot el seu suport i el seu ajut en qualsevol de les gestions que proposem fer amb l'estació. El tema del POUMS, a l'octubre mirarem de posar-nos ja a encetar aquest meló i posar fil a l'agulla i llavors ja farem les consultes i farem els estudis per fer les modificacions puntuals que siguin més necessàries, que és el que havíem parlat sempre de blindar davant de temes d'abocadors, remodelar alguns criteris que ara ja han quedat obsolets amb els anys que han passat i fer la revisió general dels punts aquests més conflictius. També us hem de dir que hem fet gestions, que també era un problema que es veu que feia molts anys que anava darrere i tal, de la piscina dels pisos d'allà de Francesc Macià. Aquesta piscina no havia sigut mai recepcionada per ningú, estava abandonada, creava problemes d'olors, d'insectes, en fi. La setmana passada hi van anar, la van netejar, la van buidar i van posar una lona. Però van posar una lona enganxada amb no sé què, amb la qual cosa, amb les pluges i el vent d'aquests dies, s'ha desenganxat. Avui, aquesta tarda mateix, he tornat també un correu i els he dit, sisplau, que tornessin a venir, que ens ho miraríem i que fessin ja una actuació definitiva. Però com a mínim la piscina està neta i buida, que era el que interessava. I jo em penso que ja està, això són punts generals. Llavors, en Xavi, em penso que volia especificar alguna cosa, tu no? De l'escola Lledesc? Marc, tu volies dir alguna cosa de les deixalleries i això? Sí, bueno, en definitiva, que la deixaria hem optat per treure aquella zona que hi havia de contenidors, aquella illa de contenidors que hi havia, l'hem tret d'allà perquè era un punt de brossa. Llavors, al treure allò, doncs, bueno, hem posat cartells dissuasoris perquè la gent no hi aboqui. Sembla que cada setmana ho han respectat. Hi havia un piló de llibres, no hi havia gaire res, però no era la quantitat que hi ha hagut fins ara, perquè era cada cap de setmana. Llavors, com he dit, sí que estem intentant poder instal·lar càmeres i uns codis de seguretat.
Sí que és cert que en Viladescens i en Cervià hem arribat a una entesa on tractarem la deixalleria a parts iguales o per habitant, diguem-ho així, que fins ara no era així i ho farem per habitant, i llavors el que sí que estem mirant de fer-hi és que hi hagi una persona que obri i tanqui la deixalleria, una persona qualificada, perquè el gran problema que tenim és amb els penals, o que la gent no aboca les coses on te toquen. Llavors, tenim molt de penal i aquest és el gran problema que hem de solucionar. Llavors, estem mirant això i que sigui compartit, que entre tots paguem la despesa d'aquesta persona i possiblement, si els números encaixen, que sigui cada dissabte oberta. De 10 a 1 igual, i buscar això, dimarts i dijous. Dius que un conveni tant per habitant, parts iguals, dius que fins ara no era així. Jo tinc entès que sí que era així. El que passa que, a veure, t'informo una cosa que poder s'ha callat i no han dit. Quan va plegar l'agutzil de Cervià... No en el tema de l'agutzil, en el tema dels repartiments a l'hora de pagar. De la despesa? De la despesa, no dels agutzils, no. La factura de l'any passat puja 17.000 euros. 17.000 euros. Sí. Perquè a més estem penalitzats per el que deia Marc, per la manca de bon triatge del residu. I això és una animalada, això és una bestiesa com la que tenim. Llavors què passa? Nosaltres estem pagant una part que no ens correspon, que no ens correspon, que ells també la fan servir. És que a més a més, sàpigues que d'ençà que va plegar l'agutzil de Cervià, Cervià va dir que ja se'n preocuparia de pagar a Sant Jordi la part que pagaven al l'agutzil. Però no de l'agutzil, o sigui, el de l'agutzil és el de menys. No, el de l'agutzil serà un ajut. Sí, no, però vull dir que ara... Els dimarts vindrà un agutzil a partir de l'octubre, l'Ajuntament de Cervià ens enviarà l'agutzil el dimarts a la tarda per obrir ells. Com abans, no? Sí. Abans que es quedessin sense, doncs ara tornen a tenir tots, ens enviaran un. I després dels dissabtes, ara eren 2 dissabtes, el que diu el Marc, llavors es mirarà si hi ha la viabilitat d'obrir 2 dissabtes més, i si és necessari, o potser només és necessari a l'estiu i a l'hivern no, i llavors es mirarà. Intentar donar la màxima cobertura. És més convenient el dissabte, que és quan la gent està a casa i quan la gent fa endreç i quan la gent se li acudeix de llançar coses. Però llavors ara sobre la marxa irem veient, adaptant els horaris. Però el que hem d'evitar és que passi el que està passant últimament. A veure, el diumenge mateix, aquí darrere dels col·legis, aquest no. Aquest no, ara confon perquè ahir semblava que fos diumenge, no ho era. El dilluns, aquí darrere dels col·legis, està ple de porqueria. Però no brossa dels contenidors, brossa de... Hi havia 2 cotxets, hi havia una màquina no sé què, hi havia no sé quantes coses, i escolta'm, el dissabte era oberta la deixeria. I el diumenge hi havia la porqueria aquí, és que no ho entens, escolta, si oberta allà, però per portant allà, no la vinguis deixant aquí. El problema és que estan deixant la deixeria o estan posant tot en el rebuig. O sigui, tu obres el de rebuig i hi ha sabates, jaquetes i dius, bueno, què és això? Estem reciclant pitjor que mai. I ara és el que s'ha de fer, jo soc partidària de fer-ho, la propera reunió, quan es parli de tot això, és posar els diners per davant i dir-li a la gent que això ens està costant diners, però no a l'Ajuntament, és que és diners de tots. Vull dir, estem pagant una cosa que no hauríem de pagar i estem deixant de pagar altres que potser sí que hauríem de pagar. O sigui, que la gent sigui molt conscient que els diners són els que són. O se'n van per un lloc o se'n van per l'altre. Si anem a jugar tots així... Sí, doncs no tot que ser. Clar, vull dir que és un... De tot deu ser, o sigui, hi ha problema, això és... Clar, però el rebuig t'incrementa el preu, després. Clar. Pagues impost. Cada vegada tenim més. De rebuig pagues impost. Doncs això... I se'ns estan donant els diners amb la basura. Això, el tema aquest és el de la deixeria, i llavors el tema de la recollida. La recollida de brossa, doncs, la intenció és poder implantar el porta a porta, que és on van tots els municipis. És on van la gran majoria, Cervià també s'ha manifestat que van per aquest camí. A través del Consell Comarcal? És possible, no ho sé, han d'acabar d'allò, però s'han de fer números, s'han de mirar que la nostra opció potser és el primer any, com fan tothom, primer any, 4 anys, les tarifes congelades, i llavors a partir dels 4 anys, quan això estigui establert i sàpigues com va, doncs a partir d'aquí pagar per generació. Que produeixi més, doncs que pagui més, i que produeixi menys, que pagui més. I el que ho faci ben fet, doncs que tingui les bonificacions com Déu mana. És així, d'acord, si al final tu acabes fent una recollida ben feta, i tens una bonificació, tot això que s'agraeix.
Vull dir, no és que res més que això, si tu fas les coses ben fetes dius, doncs, guaita, fem-ho ben fet, i saps que hi ha un control perquè els cubos porten un xip no sé què, saps qui ho fa ben fet i qui no ho fa ben fet, doncs llavors és una cosa que dius, però bueno, si al cap de l'any, doncs mira, abans de pagar-ne 5, em puc pagar-ne 3,5, doncs bueno, doncs tens un estalvi, saps? Com menys estem anant cap a... I a part que a partir del 2020 tot això s'acaba. Vull dir que estan apretant per tots cantons. I jo que no ho faci bé tindrà garrotades, vull dir, això està claríssim. Evidentment que s'ha de mirar, o sigui, de fer-ho bé i que després el fer-ho bé repercuteixi en la gent que ho fa bé, això està claríssim. És que és l'únic incentiu que tenim perquè es faci ben fet, l'econòmic, clar, i que es comenti, que es digui, guaita, jo he pagat això, tu has pagat allò, doncs fes-ho bé. El que és indiscutible és que s'ha de ser prou hàbil per trobar un sistema que funcioni, perquè això no pot ser. No pot ser que aconsegueixi així. El Consell, penso que són per 8 anys. S'ha de veure, jo ara mateix no sé. Sense saber quin és el preu, no sabem res. O sigui, fa 8 anys, a part de ser un servei que no requereix instal·lacions ni obres, de fet no pots passar de 5. Si has de fer inversió... S'ha de veure com va. Vull dir que cuidado... S'ha de mirar el conveni, s'ha de mirar bé les altres opcions. S'ha de mirar tot. Que 8 anys són... Molt de temps. Molts anys. És molt de temps. Bueno, això per una part. Llavors, l'altre tema era el del mosquit tigre. Bueno, vam rebre una alerta que és normal, que hi ha 3 o 4 alertes l'any, ara és un moment puntual, estem mirant si podem fer un tractament a tots els invernals. El que passa és que el que requereix és temps i que et contesti la gent, perquè tela, la gent. Bueno, si ve a nous, ara a punt d'eclosionar, jo suposo que no, ja petites pluges... hauran marxat, no, però sí que mirarem de fer la setmana que ve si el podem fer, i a veure si ens acaba de durar aquesta temporada. I de cara a l'any que ve, mirar de poder fer els 5 tractaments, que és el que pertocaria. A veure si ens podem estalviar tenint almenys uns quants, perquè sí que... Això seria cada 2 mesos? Sí, més o menys, a partir de l'abril fins a setembre. Més o menys seria un cada mes, més o menys. Seria això. Sí, a veure si entre tot podem. Que no és el que suposa, però si tenim els invernals nets i no hi ha d'això, doncs mira, l'altre és que la gent també sigui conscient a cada seu i faci el que pertoca, no? Farem recordatoris com aquest que hem fet, farem recordatoris cada temporada alta i la gent que sigui conscient que no tingui platets amb aigua fora. Paga d'Ipsalut, això també, Sí. Home, tot no, però val la pena. Bueno, és això, és buscar això i no és el que val fer un tractament en els invernals. No, per això... I que esperem que ens acabin d'enviar perquè també són ràpids. Normal. Sí, bueno, clar, si tu demanes una cosa, ara, jo ja ho entenc, no? Que tothom té feina i no tothom està per el que ha d'estar, però és clar, el que diem, encara aquest dematí has fet un record de dir, bueno, què penseu fer? Ja. No, que des del moment que s'envia l'alerta jo crec que les institucions implicades haurien d'estar una mica al tanto ja i tenir les coses a punt. Però el problema és que és el que diguem, la gent va com va i... M'entens? Ara tu tens una alerta del moment que s'ha de fer i ara n'hi ha, perquè n'hi ha hagut, ara últimament n'hi ha hagut més que no pas a principi de temporada, sobretot ara a final de temporada és quan n'hi ha hagut més. I a vegades viuen on no hi ha aigua, també, cuidado. Que hi ha llocs que sense aigua. El que passa que sí que la cria, o sigui, l'ou i el que és la pupa i tot això està amb aigua, si no està amb aigua no funciona. I això són les dues coses que I la Maria José també tenia alguna cosa per comentar, no? Sí. La primera és la del pavelló, que si recordeu de l'últim ple havíem dit que calia fer una neteja i desinfecció extraordinària perquè no teníem clar els controls que s'havien fet, els resultats d'acumuladors de temperatures i tot això. I bueno, aquest conquest extraordinari no el paga el DIPSalut i llavors, per diversificar, vam demanar pressupost a 3 empreses. Llavors ho vaig fer totalment a l'atzar d'un llistat que té Sanitat de les empreses autoritzades. Llavors vam agafar una de Girona, una de Banyoles i una de Figueres. D'aquestes 3, 2 no van contestar. La primera que va contestar ja em va demanar per venir a veure, mirar la instal·lació, veure els plànols, tota aquesta història, i les altres 2, quan ja feia una setmana que havia passat, i perquè també ens corria pressa que la gent havia de començar i no podien utilitzar l'aigua calenta sanitària de la instal·lació, la Núria diu, fes una trucada, aviam si
Total, que un, ni fent 2 trucades va contestar i bueno, la gent deu una tipa o no ho entenc. L'altre, després de 2 trucades, es va donar compte que hi havia 2 trucades, el mail no l'havien vist, bueno, tal que va enviar un pressupost. Llavors, la primera empresa que va venir, que és Stop Plagues, el pressupost era més car que l'altre i llavors ens ve el dubte de si un o altre. Però, bueno, a l'hora de la veritat vaig triar el primer perquè el primer dins del pressupost incloïa un assessorament sobre la instal·lació. La instal·lació del que és el pavelló no és correcta del tot. Bueno, els planos que va fer CECAM també hi ha algun fallo, que ho vam comentar amb la gent que tenim de Dipsalut, que és la Imma Vilà, perquè clar, això ho han de retocar. Però a part d'això hi ha un tros que és hi havia un tros sec, que això és un tros de risc. És un tros de risc perquè junta aigua calenta amb aigua freda. Llavors, amb l'aigua freda que justament entra. O sigui, tota l'aigua de retorn que torna de la instal·lació, per força d'anar als acumuladors a tornar-se a desinfectar. Llavors, aquí no sé per què dimonis van fer això. Bé, és igual. La qüestió és que... Bueno, jo perquè és la meva feina. Llavors, bueno... El que passa que, bueno, llavors ara amb la Imma vam veure una sèrie de coses i estàvem d'acord i vam pensar que potser aquesta empresa si ens podia aportar alguna nou o veia el mateix que nosaltres. La cosa és que vam triar aquests perquè feia aquesta part d'assessorament i vam dir, bueno, si som 3 que... De fet, és bastant clar el que està malament, però bueno, és igual. Ara ja es farà, també calia posar un filtre que s'ha de posar a l'aigua freda des de fa 1 o 2 anys, que és un filtre per l'Aleixo, que és un filtre que compleix una norma UNE, i així ja tindrem clar que amb l'aigua freda, suposant que hagués d'entrar alguna legionel·la, doncs ja no podria entrar. Llavors ara ja s'ha establert un sistema d'autocontrol pel qual cada dia es determina temperatures d'acumuladors, dels dos i de retorn, perquè com que aquells acumuladors no estan en sèrie sinó que van en paral·lel, llavors s'han de determinar els dos, mentre que a alguns llocs i aquí a vegades només se'n determina un. I el retorn també, només ens falta veure qui pot fer aquest control al cap de setmana, ja ho tindríem. Després també hem programat el que és l'obrir totes les aixetes que no s'utilitzen, que això també és de llei i tampoc no hi havia registres d'això, llavors també ho hem fet fer. I després també calen unes neteges i uns manteniments que vaig demanar als que venien d'aquesta empresa que fes un parell de fotos perquè hi havia alguns escarxofes de dutxa que estaven en mal estat de manteniment. Clar, el problema és que tècnicament la legionel·la viu perfectament bé amb el que és ferro, el que és calci i el que són minerals. Llavors, clar, calcificacions i coses d'aquestes no en podríem tenir ni una perquè tot això afavoreix que hi sigui. I si és, afavoreix retenir-ho. Llavors, en un moment que les temperatures no compleixen, podríem haver tingut un problema. Ara aquesta neteja i manteniment també la van fer aquests que van venir tot. Realment, perquè us feu una idea del que va venir l'empresa que envia Dipsalut, perquè aquell dia també va haver un problema que vam començar una mica més tard, però també se'ls va oferir de quedar-se més estona i no van voler, allò va ser unes 2 hores, i aquests van estar des de les 10:30, crec que van venir, o vam quedar una cosa així, fins a la tarda, a les 6 o les 7. Vull dir que van fer una... Ens han enviat l'informe està bé, i les fotografies també, tot això ho penjarem de l'expedient perquè la gent ho tingui, i el dels contractes ho he explicat perquè sapigueu perquè es va triar el més car. Ara intervindré, si em permet, perquè tinguem tot coneixement del que té tot. La veritat és que em sobta perquè ara no sabria dir si va ser Dipsalut o va ser CECAM o va ser aquella empresa de Vic que feia el Braut Ambiental o Eix Ambiental, tenien 2 o 3 iguals. Aquest. Van fer un informe dient tot el que feia falta per sanejar, diguem, d'alguna manera, o arreglar o resoldre el problema del pavelló amb aquests circuits d'aigua. I vaig dir, jo no hi tinc pas res amb això, clar, m'he de fiar del que digueu, claríssim. I ho van donar a les pistes del poble. Van fer la modificació. I ho van fer tot. A nosaltres ens van dir que ho feien tot. I que no tindrien cap més problema, o sigui, sí que es havia de fer la neteja anual. El que va fer la primera modificació alerta va ser l'Agustí Piferrer. Va dir, home, s'ha de fer això, i li van explicar i ho va fer. Ell va dir que ho havia fet,
i la prova és que segur que ho havien fet, O està modificat. perquè van venir a comprovar i van dir, ara està perfecte. Aleshores ens van enganyar o ha sortit. Clar, jo no ho sé, jo per exemple he vist l'informe de DIPSALUT del 17 i del 18, en els informes surt el que falta per complir dels autocontrols i de coses d'aquestes, i el plànol me'l vaig mirar jo directament, però perquè jo és la meva feina, si no tampoc ho hagués sapigut. Llavors, deixant d'alguna banda que alguna cosa del plànol no és correcta, vull dir, aquestes coses, aquestes petites incorreccions del plànol no tenen a veure amb el que us dic, que és que això d'ajuntar aigua calenta amb freda. I llavors... No, a veure, el que dic no és que posi en dubte el que dius. No, que ho pots posar en dubte, És el que passa, són temes molt especials i és de persones molt especialitzades. La prova és que venien a comprovar i deien, ara ho tenim perfecte. Si, segons diu, no ho era perfecte i ens han... Bueno, hi havia una altra cosa, és igual, ja està, no ho sé. Vull dir, jo ho he trobat així, jo perquè és la meva feina, si no segurament tampoc m'hagués entrat, però dir això, que en els informes de DIPSALUT ja consten algunes deficiències. El que es tracta és de tenir-ho bé i ja està. Sí, ja està, i de no tenir... I la sort no ha passat res mai. Exacte, i després també la cosa és de deixar ben clar, que l'altra vegada ja ho vam dir, de dir, no es fa aquesta neteja perquè se sàpiga que hi ha un problema, sinó perquè amb el tipus d'autocontrol que hi ha no estem segurs que no n'hi ha. Llavors la legionel·la és una salmonel·la te la trobaràs sempre que n'hi hagi a la cuina i una legionel·la li toca pobra i pringa. I una altra cosa que també faltava és la inspecció de l'ECA, perquè al principi quan vaig començar amb això vaig creure que era de baix risc, perquè molts d'aquests pavellons són instal·lacions de baix risc i sense retorn. Llavors vaig veure que tenia retorn, vaig veure que era el risc i per tant hauria d'haver passat una ECA. Llavors ara el que farem és fer totes les... Però aleshores per què no ho deien, doncs? Jo només estic a la meva pell. Això és que quan faig inspeccions em diuen i per què no ens ho ha dit l'altra inspectora? Dic, no ho sé. Jo només sé la meva feina i ja està. Com és d'ajudar, nosaltres ho haguem fet i la pista es feien el que... Home, ja m'imagino que no volíeu que hi hagués una lectura de poble. Millor que no. No ha passat mai, que hem d'estar contents, que no ha passat mai res. És al·lucinant. Hi ha un tema conflictiu amb l'Alegio, que això fem també part de formació, que és que la gent confia molt en les analítiques, i una de les xerrades que farem al poble de formació serà d'analítiques, perquè la gent, quan hi ha una analítica, ja ho dona per bo de per vida. L'analítica en tema d'autocontrols només valida l'autocontrol, però si no hi ha autocontrol l'analítica no diu res perquè és una mostra d'un moment i un dia. És igual, la qüestió és que ara estamos en ello i llavors el que sí que farem és no avisarem a l'ECA fins no tenir tot fet, la instal·lació canviada, els autocontrols on tens seguits, perquè si venen i ho agafen tal no la passarem i haurem de tornar a pagar. Per tant, els avisarem quan ho tinguem tot, d'aquí 2 o 3 mesos, i es faran noves analítiques que espero que surtin bé, perquè a vegades amb aquests trompassos també de neteges a dintre també això desplaça plaques que també poden anar per aquí o allà, però en principi jo crec que aquesta gent ho van fer bé. Tenim el certificat conforme s'ha fet. Tenim el certificat, exacte. Sí, o sigui que hi ha una part de tema tècnic i una part de tema legal, que és que almenys l'Ajuntament quedi coberta de qualsevol responsabilitat si passés alguna cosa. Llavors, en temes de protecció de la salut, que també tenim responsabilitat, hi ha les piscines privades d'ús públic, que el DIPSALUT també ha enviat els informes de les dues que tenim. Ara, de cara al proper ple, ja us ho explicaré, ja els hi enviarem i llavors ja els hi demanarem que facin totes les mesures correctores que els hi demanen. En tema de protecció de la salut encara i relatiu ara a seguretat alimentària, això era ambiental, per tot el que són els menjars aquests col·lectius que preparem a Sant Jordi, dels que fem publicitat, de les associacions que a través de l'Ajuntament organitzen coses, demanarem 2 coses. És a dir, si és una empresa que està establerta com el que diem Clau 26, que és una empresa que fa plats preparats, li demanarem que ens enviï el registre sanitari i a més ens haurà de demanar tot el que són autocontrols relatius a aquella elaboració d'aquell dia. Perquè
i si és una persona que és autònoma, li demanarem que faci la formació com a carnet de manipulador. Bé, es diu carnet de manipulador, però formació com a manipulador i els autocontrols d'allò que es prepari també per aquell dia. Perquè jo crec que és l'única manera que l'Ajuntament també quedarà T'has cobert. deixat on ha estat? Perdó? Has dit autònoms? Autònoms i empresa, que ja té clau 26. I els voluntaris? Els voluntaris, si participen, tot i no cobrar, haurien de tenir formació també. Com un autònom. És difícil. Sí. Bueno, mira, si ve un dia i s'ha de fer alguna cosa, ja els faré una mica jo, però la meva formació no val. A més, jo formació i inspecció ja em faig allà, no de llonses, no? Però bueno, sí que el DIPSalut al desembre organitzen formacions amb l'EGIO i amb això. Doncs llavors persones que estiguin interessades en aquest tema o que vulguin ser voluntàries són gratuïts i crec que tampoc no són gaire llargs. Es pot donar informació. Són 4 hores, un manipulador d'aliments, són 4 hores. Vull dir que també ja està. I llavors ja sortint dels temes de protecció i anant als temes de promoció, per les coses que han anat sortint del pavelló, com que ha costat de lligar, jo també he fet vacances uns dies, i una cosa i una altra, la promoció que estava prevista començar al setembre, no començarem segurament amb... Hi haurà unes coses que sí, que són les que estaven programades, però el que jo em vaig comprometre a fer més a nivell personal, que és fer formació en alimentació i altres coses, ho començarem al gener, perquè vull revisar tot el de protecció, que no quedi cap cosa suelta i que prenguem per alguna cosa. Que us comentava abans, problemes hi poden haver, però vull dir, no està el cas del que ja he més coneixent-ho, vull dir, negligències no. Llavors, fins que puguem, fins al límit que puguem, ho vigilarem. Llavors, de promoció, en aquests dies de vacances, també vaig fer una trobada amb la farmàcia i vaig fer una trobada amb el CAP, amb tot l'equip de protecció primària, per comentar-los tots els que eren els nostres compromisos electorals i que amb vosaltres havíem parlat i que us semblaven bé. I la veritat és que vaig sortir molt contenta perquè estàvem com molt bé, o sigui que ens vam entendre molt, cosa que pensava, a vegades els interessos, depèn d'on te treballes o del que fas, no coincideixen. I en canvi, no, molt bé. Vull dir, tant amb el que és el Consell de Salut. Després farem també una reunió a l'any específicament en farmàcia i CAP per tractar més coses professionals i veure qui profiti podem treure pel poble, però serà una cosa més tancada i així. I després, què més? El del Consell de Salut ja ho he dit. Ja està. Més o menys? El Consell de Salut, perdona, de què forma part? El Consell de Salut és un consell, està en la llei de salut pública, que abans era preceptiu i vinculant, ara no ho és, crec, però sí que és un consell d'associacions dels pobles. Hi pot participar molta gent, però bàsicament està fet perquè facin associacions del poble, gent que treballa en grups humans del poble, digues CAP, digues escola, digues llars d'infants, digues així, i llavors l'objectiu és que el que són problemes de salut pública o possibles problemes de salut pública en un poble surtin, perquè els temes, hi ha molts temes amagats que poden ser temes que afectin els adolescents, per exemple, d'addicció a noves tecnologies, poden ser temes de violència domèstica, poden ser temes d'aquest masclisme subtil que està en el nostre propi llenguatge tenim assumit, temes de fragilitat, tant si és una fragilitat mental com psíquica, mental, física, com del tipus que sigui. És a dir, es tractaria d'encaixar el que no són problemes personals, que és el que tracta el CAP de Salut, nosaltres estudiar-los com a temes de salut pública o de salut comunitària. Això s'hauria de crear, aquest consell? Aquest consell s'hauria de crear, sí. I llavors el que sí ens vam comprometre a tots, nosaltres en campanya i amb vosaltres, era que el que sortís d'aquests consells seria vinculant, perquè la gràcia també que tenen és la participació del poble en les decisions polítiques. Perquè clar, si tothom diu una cosa i tu fas el que vols, tampoc té massa sentit. Llavors es tracta que entre tots es comenten els temes, es donen unes prioritats i al llarg d'aquest temps, el que estiguem, doncs intentarem fer el màxim de coses que puguem. Això del Consell de Salut, permetem, això del Consell de Salut té res a veure amb allò director de la salut, que era allò, com es deia, agència
de salut pública o no? L'Agència de Salut Pública dona unes competències a l'Ajuntament i unes competències se les queden. Llavors, aquestes competències directes són aquestes de protecció de la salut que hem comentat, que són responsabilitats. I el Consell de Salut està en aquesta Agència de Salut Pública. Això és un òrgan de coneixement i de discussió per dir que no hi hagin problemes que no sapiguem, que a nivell individual no surten, perquè en el CAP es tracten problemes individuals però no de grup, i això entra dintre del que és salut comunitària. Que no he acabat d'entendre mai quina era la funció de... Doncs és això, que t'he explicat. Bueno, encara. Sí, val. És una bona... Bueno, jo perquè m'hi dedico i m'agrada, però crec que és una bona finalitat pel poble. Vull dir, hi ha coses, a vegades, que... Bueno, no ho veus igual, però sí, jo crec que sí. Teòricament sí. Bueno, és que l'agència aquesta ve, cada no sé quants anys, porta un conveni, s'aproven unes faltaries... Sí, el que passa que això està fora de conveni. O sigui, el conveni és per fer tasques de protecció que l'Ajuntament no pot fer i que farà Sanitat. I això, sobretot, normalment s'acaba reduint a restaurants. Aquest no és el tema. I comerços, jo tenia entès Sí, comerços, restaurants i comerços. i Però això també està fora d'aquest Consell de Salut. està bé. El Consell de Salut és com un tema de diagnòstic de problemes de salut comunitària, priorització, marcar línies d'actuació i fer-ho, bueno, el que puguem. Que es pugui. Sí, està bé. És una bona eina. Bueno, ja està. Bueno, crec que ja està. Vosaltres teniu alguna cosa a dir? No. Doncs aixequem la sessió. Gràcies per haver vingut. Teniu alguna cosa a dir vosaltres? Jo sí. Digues, Quim. Bueno, jo he sentit a dir que parlàveu de la recollida porta a porta i, clar, jo penso que és un tema prou important i més tots ho vau dir també en la campanya que els temes més importants i que impliquessin més al poble es parlarien i es decidirien entre tots. Això és el que hem Trobo que dit. seria un tema Això és per el que hem poder dit. fer una reunió. La setmana que ve hi ha una reunió informativa. A partir d'aquesta reunió informativa, quan ja tothom hagi escoltat què és el que ens ofereixen i de què es tracta i com va muntar, possiblement no, llavors farem nosaltres una per tenir un feedback amb vosaltres de les opinions que hi ha dels veïns referent a això. I si hi ha dubtes i nosaltres els podem aclarir, doncs molt millor. I si hi haguessin molts i molts de dubtes, doncs faríem una altra actuació amb el Consell Comarcal. De fet, el dia 20, divendres que ve. Vale? A quina hora? O sigui que no a les 8. Bueno, ja ens n'entrarem, no? Sí, no, hi va per tots cantons, vale? Llavors, a part d'això, sí que aquest dia hi poden haver-hi preguntes, dubtes, el que es vulgui. No es farà res sense... Implica molt el comportament de la gent. Evidentment, totalment. Evidentment. I és un tema molt controvertit perquè, bueno, Evidentment. significa un canvi d'hàbits molt important. Importantíssim. Depèn de com te miris el camp. O no, depèn de com estiguis. Sí, depèn de com estiguis acostumat. No, clar. hàbits segur. Si tu estàs acostumat a quedar-te en una bossa, evidentment que s'ha de fer un canvi d'hàbits. Si tu estàs acostumat ja una mica a separar-ho tot, no estaràs en un canvi d'hàbits. El canvi és tu fer-ho ben fet i vas a un contenidor i deixes a la teva bossa. Evidentment. I ara d'aquesta manera no podràs fer això. T'hauràs d'esperar que passin el dia que passin. Sí, però és que al final la recollida... Clar. Sí, evidentment. A veure, s'hi ha de creure. I segon... Nosaltres i els altres. Tothom hi ha de creure. Però segon, que et vinguin a recollir, em penso, les escombraries de casa, això abans ja es feia, i és un gran luxe. Segon, no crec que cada dia tiris un cubú d'envasos. No, però per exemple, el peix, si vols, te demostraré el dia que vulguis que no fa pudor si es fa ben fet. Si fa mal fet, evidentment que fa pudor. Si fa mal fet, evidentment que fa pudor. Home, doncs podeu dependre primer això. Vale? Que es fa ben fet, si està ventilat, i amb bosses com Déu mana, no fa gota de pudor. Vale? els gats, què fas? Doncs donar-los els gats, i si no, utilitza'l en el compostador, vale? Perquè és orgànica.
Hi ha gent que viu en pisos i que Ara viu en t'anava a dir. cases, No, Sí, el problema gros És això. és per la gent que viu en un pis. Hi ha és acostumar-s'hi a fer-ho ben fet. Però en els pobles funciona molt bé, generalment. O sigui, les queixes sempre venen Mireu, la de prova gent de està. segona residència que ve de ciutats. La gent dels pobles que ho tenen van a llençar les escombraries en el poble del costat Sí, que no té. doncs aquí s'haurà Aquí s'haurà acabat, Aquí s'haurà acabat. El Aquí s'haurà problema- acabat, perquè tot va allà mateix. El problema aquí és aquest, que tot i que nosaltres no veiéssim clar, Sí, però no tots els voltants ho estan fent i ho estan instaurant i volen fer-ho. Per tant, jo penso que seria un error quedar-nos amb els contenidors nosaltres. Particularment trobo que és una cosa que s'haurà de fer. Que és arriscat, Però- tot el que però vulguis. Que és problemàtica. És I problemàtic. portarà controvèrsies. Evidentment que em portarà contra com tot. Per això dèiem abans que el que s'havia de fer és fomentar el fer-ho ben fet amb la bonificació Mira, al econòmica. final- Ja n'hi hem parlat, jo penso. Al final la prova és bona, mira, Jo crec que al tots els que han final, anat, els que tots es els que han queixen són anat, els que venen que de s'han dedicat a ciutats. fer-ho, Aquests sí no que n'hi ha ho cap que hagi tornat enrere. Cap. És Cap, ni un. inopinable. Només un Però abans municipi era una altra cultura diferent. en tot Catalunya. I tenies animals. Més pisos que tot. Salrà. Però va ser per I a motius sobre ho fan, polítics. això sí. I ja tornen a estar fent el porta a porta una altra Hi ha molta vegada. gent que no està gaire contenta. Bueno, clar, però depèn de com funciona tot plegat. Depèn d'on te vagis, la gent està Que supercontenta. ni que hem de seguir per un lloc. Ho teníem claríssim. Per exemple, l'escola orgànica, amb el porta-a-porta, cada quant te la venen a Dia sí, dia no, si no m'equivoco. Cara, Vale? cara. Sí, mira, ja saps el dia que has de fer carn i el dia que has de fer peix. Sí. Hi ha unes àrees, teòricament, vale, Sí, canviarem els hàbits Sí, de descàrrega, vale? Que també van amb un mando, evidentment. Que saben qui ha anat, qui ha sigut, exacte, no és allò de dir hi ha un punt de descàrrega anem i quedar tots allà a la merda. No, perquè és així. Igual que si tu, per dir alguna cosa, els bolquers, vale? Una persona que tingui mainada a casa, els bolquers, tu cada dia pots treure... O gent gran. O gent gran, vale? Tu cada dia pots treure els bolquers, si vols. Vale? Els pots treure cada dia, els deixes a sobre el cubo i aquells bolquers se'ls recolliran, no hi ha problema. Vale? No és allò que diguis, no, vaig esperar 3 dies que em vinguin a recollir els bolquers, no. Que és, evidentment, és una cosa que també fa pudor. Doncs no, tu aquells bolquers els deixes en una bossa, ben tancats a sobre el cubell i tots se'ls emportaran. A més, aquests cubells tenen sistemes perquè no s'obrin. Vull dir, en blancs endavant doncs no s'obre, en blancs enrere sí que s'obre. A la tapa de dalt, la tapa queda tancada. Llavors hi ha gent que es fica un ganxo a casa perquè no li caigui el cubell. Bueno, tot això són coses que ja has d'estar acostumat. Jo què sé, canvies el televisor, dius, ostres, aquella caixa no en cap en el cubell, no? Doncs bueno, el dia que toca cartró, la deixes allà al cantó del cubell i se s'emportaran la caixa, no hi ha problema. No, vull dir que no fa falta trencar-la, però vull dir que la deixes al cantó del cubell o garrafes de 5 litres d'aigua. A veure, dintre el cubell pot tenir que cabran un parell, com amb el resto no t'hi cabran. Doncs les deixes al cantó ben posades del cubell o sobre el cubell i cap problema. Val? És una mica tot això, no? Que serà difícil habituar-s'hi? Segurament que sí, serà complicat per tot, perquè són hàbits nous, són coses noves, hi haurà gent que no i hi haurà gent que sí. Bueno, si vol dir que has de treure cada cosa... Evidentment és un calendari. No, hi ha els problemes La amb la persona segona que té residència. ganes ho sabrà fer i ho farà. Perquè estan Bueno, acostumats jo crec que sí, però crec Som la gent gran que no que el més complicat primer, el que hem de ser conscients tots plegats és tenir clar què va cada cosa a cada lloc, val? Perquè hi ha molta gent que no té clar on va cada cosa, i segon, la gent gran. Val? Aquí potser seran els 2 punts que seran més conflictius. Conflictius en el sentit que els hi costarà poder més habituar-s'hi. Vale? Però la gent jove que està habituada a fer moltes coses d'aquestes ja serà per inèrcia. Això s'ha de fer bé perquè si no et penalitzen, perds diners de retorn. Bueno, és que al final és això, no? És dir, doncs mira, aquí m'estic jugant a no haver de pagar tant. Sí, clar. Vale? És així, no és res més que això. I clar, si tens una bonificació, dius, hòstia, doncs heu fet bé, tinc una bonificació, doncs a veure... Per què no hi seran cada cubell A veure, aquesta pregunta sabia que algú m'ho diria, o algú ho preguntarà, i el dia que hi hagi la reunió també algú preguntarà si obriran cada bossa. No, No, home. evidentment. Ja es veu, Però a des de veure, fora però a veure, es veu que hi ha escolta. dins. O sigui, que no Per exemple, un cubell d'envasos. Vale? Un cubell d'envasos. Vale? Si dintre hi ha envasos, aquella bossa d'envasos, allò, perquè el lògic és ficar-ho en una bossa i els envasos dintre la bossa. Aquella bossa d'envasos allò no pesa. Ja es veu el que hi ha allà dintre. M'entens? Ja se sent per la mateixa fressa que hi ha envasos, que no hi ha pedres. M'entens? Clar, és el que diguem, l'orgànica mateix. L'orgànica, les bosses aquestes compostables són quasi transparents. Ja veus el que hi ha allà dintre.
que passa que aquest sí que és un problema, això, perquè... Bueno, però vull dir que més o menys ja ho veus. Reboten, les bosses compostables és l'únic problema que crec que hi ha. Es desfan abans de Depèn, bueno, clar, has de dir molt... I el que diguem, l'hivern és una cosa i l'estiu és una altra. No. Bueno, i llavors, és com això, no? La persona que no tregui els cubells, doncs aquesta persona se la controlarà, evidentment, a veure, tens un registre de la gent que ha tret i que no ha tret. Jo què sé, pot haver una segona residència o una casa que estigui tancada i que ens vinguin un cop l'any, si entenem. Doncs aquesta persona l'ha de justificar perquè no treu l'escombraria. No, és que jo no hi vic, ho tinc com a segona residència i no passa res. No, vull dir, en aquest sentit, m'entens? Clar, t'imagina que no treu, què fa aquest senyor dels revisors? Te'ls ha portat al poble del Cantó, se'ls emporta a Girona, se'ls emporta no sé on. Ara, jo què sé, una casa cada setmana que de tant en quant treguin, bueno, és una altra història, no? I els que tinguin compostador se seguirà el mateix sistema que se segueix ara. Vull dir, tu pots tirar el compostador i llavors tens la bonificació igualment. Si no treus l'orgànica perquè ho tires al compostador, doncs has de justificar que tens un compostador i tires el compostador. Entens? I hi ha gent, jo que sé, que el compostador fa servir, doncs, com fan aquest tipus de recollida, mitat i mitat. Depèn de què ho treuen amb l'orgànica i depèn de què ho tenen al compostador. Doncs, bueno, tu hauràs de justificar-ho. Si més no, que és que, clar, el que no pot ser és, sobretot per les bonificacions. Llavors que estàs dient que, o sigui, al compostador hi ha coses que evidentment no hi poden anar. No, però hi ha molta I gent... són orgàniques i no poden anar. Clar. Llavors faràs la bosseta i perquè treus poc hauràs de justificar que No, tens un compostador. no, perquè ja treus. Ja estàs traient. Mentre No, treguis, perquè doncs sí. sí, no, el problema és si tu no treus res. O sigui, tu imagina't, no, en el sentit. Hi ha gent que té compostadors. No, però el problema és que, a veure, tu tens un compostador a casa i no estàs traient orgànica, no treus cap orgànica. Val? Doncs, bueno, no, és que tinc un compostador i fes un compostador i està, cap problema. Però que és curiós això, perquè imagina, jo que sé que hi ha gent que a casa seva no dina ni sopa, ho fa fora. Bueno... Vindran a fer el requeriment. Home, normalment no es tu pots justificar-ho. Ja te demana que et justifiquis. Que no es mira si no tires. El que es mira si tires bé. M'entens? Segur que hi ha coses que no pots tirar a l'orgànica igualment. M'entens? És el que diguem, moltes coses d'aquestes, bueno, és igual que ara, estic segur que hi ha gent que té bonificacions per tenir un compostador a casa i aquest compostador el té plegat allà en un racó, m'entens o no? I no l'està fent servir. Val? Bueno, perquè una de les coses que feia el Consell, en teoria, cada cert venir-los a revisar, era anar-ho a mirar, que no sé si ho està fent o no ho està fent. Ho van fer... No va per molt temps. Sí, però bueno... A casa no ha vingut mai. 15 anys que no ve ningú. Ho fan cada X i ja està, m'entens? És d'aquest sentit, és el fet d'aquest, no? Clar. Vam venir els primers temps, sí, bueno, que me'n recordo que vam venir a mirar si ho feies bé, si te'n sorties i tal. Però bueno, quasi fa anys ja hi clar, però tu vas dir que no hi soc, no em va bé, no hi soc, i al final diu, bueno, doncs ja està. No, sempre hi ha algú. Si no hi és, tira fora. Bueno, el fet és aquest, no? Clar, a veure, aquí estan, o sigui, tu en això tens una base de dades, però no del que consumeix la gent i del que fa cada ser la gent, sinó del que es treu, del que no es treu, si han tret, no han tret. Tu amb això pots jugar molt, llavors a l'hora de veure... Home, tens un llistat diari, Temps. M'entens? Bueno, i crec que hem d'anar per aquí si volem aconseguir alguna cosa. S'ha d'anar per aquí, seguríssim, perquè passarem del no sé quin tant per cent tenim. Jo penso que el que s'ha d'anar, realment, és quan estem en aquelles bossades d'envasos, és conscienciar la gent que comencin a demanar una altra cosa. Bueno, evident. Que això és una solució, però és una solució... Sí. S'ha d'anar a l'origen. Hem d'anar a l'origen. No hem de generar aquest residu. No, és que hem d'anar a l'origen. Quan vas al súper, no comprar-ho. Tu agafes una bossa i la deixes allà. És plàstic. Ja s'està fotent. Sí, Josep, però si no fem el moviment des de baix, fem solucions i estem donant de menjar a molta gent. Vas al súper, per exemple, i et cobren la bossa. Ara hi ha bosses de paper. Però resulta que el 90% de les coses que has comprat en el súper... Ve tot plàstic. Perdona, Quim, jo l'altre dia vaig anar al súper i ara ho faig sempre i arribo a la caixa i un cop va passar per caixa, aquí tens el Borespan, aquí tens els plàstics i jo m'emporto les coses a la meva bossa. Els plàstics que els llenci nens. És que, tu, m'imagina't, paguem pel plàstic que comprem, vale?
I a sobre te l'emportes a casa i pagues pel plàstic que llences. Hòstia, doncs no te'l cobren, que se'l quedi. Perquè tu l'has de tornar a pagar perquè te'l vinguin a buscar a casa teva. T'emportes la teva borseta i els deixes al El súper. que passa que costa Si ho molt, és això. No, Josep, és acostumat, vas amb la teva bossa i amb la teva bossa de verdura, la teva bossa de Congelador ja va. Evidentment, si no vols ajuntar per posar la carn, doncs no podràs posar-ho ni al Farem peix. una xerrada de Però materials aquest plàstics. pacte, que sí pebrons, que sí monxetes, que sí no sé què. És que tot ben blisters, ara. És que tot ben planificat. No, si vas a les botigues no. No ho podran fer, perquè ells volen una normativa que els hi acabarà prohibint, això. Bueno, ja estaria bé, també. No sé si hi ha... El què? Volen fer una normativa que prohibeixi tot el que va envasat en plàstic, Home, és que jo no s'ho d'haver permès mai. Quin sentit té una taronja amb un envàs de plàstic? No, un taronja o una poma. Un vas d'enciam. Una mata d'enciam. És que quin sentit té Molt això? fort, això, van que... començar amb el control. Sanitàriament deu ser recomanable, no? Sanitàriament, El plàstic, la merda ja la clar. portes a dins. Farem una Ja xerrada. no són les mans. I les La merda que amarilles pugui tenir la aquestes portarà fites que ell. van amb els tons de plàstic. Intrínsecamente en ella misma. És més molt plàstic que el que hi ha dintre. Sí. Bueno, doncs és el tema aquest. Podem mica en mica anar educant. Bueno, serà un tema dur, evidentment que serà un tema dur, però bueno, Provertit. però al final és un temps d'anar. I crec que la gent ho ha d'entendre, aquestes coses, si no els acaben entenent... Sí, ho entendrà. Bueno, els hi costarà, evidentment que els hi costarà, sabem que els hi costarà. La gent del poble ho entendrà ràpid, ja veuràs. La gent de segona residència és un altre problema. Bueno, Però els del poble, generalment a tot arreu, sembla mentida, però... Una altra cosa és la qualitat del rebut. bueno, i segon, Perquè, esclar, segons que guanyarem en qualitat de no tenir merda escampada per tot arreu, perquè ara Quan acabes una bossa de cereals, una A mi porqueria. no m'està de convèncer els perquè ja cereals ho orgànics. estic La bossa, el plàstic. El cartró, si Bueno, fas per acá... Heu sabut prou que s'han mogut per allà i s'han anat tots allà Què fa? amb Ja els fa? Però no el vol patir l'interior. No, clar. Si no, clar, hem de tenir paciència. No, posa per la casa davant d'aquell, perquè així sí podria anar-hi aquell, m'entens? Sí, i aquell no dirà res. Bueno, doncs mira que Jo també tenia una altra cosa, que és que he sentit que a la deixalleria voleu posar-hi càmeres i tal. Ho he dit aquí. Sí. Jo, em sembla recordar quan es va fer, que ens en vam cuidar nosaltres, que ja es va fer amb càmeres i amb una targeta d'una cosa molt moderna que resulta que No va anar bé. no va funcionar. I el tema de la càmera també hi havia molts problemes i fins i tot problemes legals que llavors si veies algú resulta que com que no sé què no estava ben declarat a no sé on, resulta que aquelles imatges no les podia fer servir. I al final es va decidir treure. Vull dir que... Has de tenir molt ben senyalitzat tot el perímetre que hi ha les càmeres de seguretat. Un cop està ben marcat, legalment no tens cap problema. Ja tu entres voluntàriament. Vam tenir molts problemes tècnics perquè me'n recordo que aquesta càmera no sé on anava i cada vegada l'altra no sé on, i vull dir, va ser que ens ho va fer el Consell Comarcal, me'n recordo. El problema és que els trenquen les càmeres i les roben inclús. Bueno, aquestes estaran al tetes i el tema d'imatge... El tema d'imatge ve tot gravat aquí. El gravador estarà aquí a l'Ajuntament. I l'altre serà un codi... Si tenim sort i funciona. I l'accés no serà amb targeta, serà amb còdic. Cada persona, cada casa tindrà el codi personal intransferible. I això es deixarà molt clar des del principi. No, llavors hi ha la responsabilitat teva. El codi quedarà registrat, evidentment, quan obres la porta i bueno, en principi dèiem que tingués una durada de 10 minuts la porta oberta, llavors no es tancava. El just per entrar allà, deixar les coses i marxar. No es tanca mentre ets a dins. Durant 10 minuts, en principi no. Suposo que des de dintre es podrà obrir. Es pot obrir des de dintre. Que a vegades el passat que s'ha quedat fotut. Ja ho hem pensat, això que No. Hi haurà un pulsador, evidentment. Un botó vermell. Sí. Hi haurà un pulsador per obrir la porta. Depèn de qui vegis què és, potser no li dones accés a obrir-lo. Però l'igual no serà amb el pulsador, sinó que serà amb un altre botó. Clar. Vale? Perquè clar, si és un pulsador ja estem amb picaresca, saltar, picar el pulsador perquè s'obri. Vale? També es pot fer, jo què sé, que tinguis 2 minuts per entrar, es tanqui i pulsis per sortir. No, una botonera dintre. Però sempre el risc que entri algú sempre el tindràs. No, que l'hora de sortir Hi van 2 càmeres, Una exterior que fa tot el perímetre i des de dintre una altra que grava tot lo de l'interior.
Així també s'evitarà que hi entri la gent a robar coses. Exacte. Bueno, això és un... Bueno, que vulgui entrar-hi, aquesta colla que vulgui anar-hi. Això sí que hi ha... Ho replenyem-ho. Sí. Un espavilat com tu ja has marxat i encara et queden 10 minuts i posa allà un tapa al sensor i allà va entrant tothom, tu ets el culpable que no se t'hagi tancat. No, perquè es veurà per les càmeres. Es veurà que han fet alguna cosa allà. Rebeu una vista que el portal no es tanca més de 10 minuts o alguna cosa? No, però es pot posar una alarma. Perquè si s'està al cap 2 hores obert allò, és responsable de qui l'ha obert i no sé. Tu no has fet res mal fet. Sí. Tu no has fet res mal fet. El que s'ha d'intentar és que si traguem a concurs el porta a porta, que el concessionari del servei també gestioni la deixalleria, que això se sol fer. I fas un pack integrat amb tot. Perquè, a veure, una deixalleria, si l'hem de gestionar nosaltres directament, d'acord, hi ha càmeres, hi ha targetes, però acabarà passant el que va passar ja en el seu moment, perquè és que és incontrolable. No, home, no és millor manera de que... Ara, si hi ha algú que hi és sempre, vull dir que ho està vigilant, bueno, en definitiva... perquè inclús l'àrea d'emergència, que sempre s'ha de posar una àrea d'emergència, el bo és posar l'enganxat a la deixalleria actual. Enganxar-ho dintre? Amb un altre... No, dintre no, perquè llavors han de poder entrar només a l'àrea d'emergència. Bueno, escolta, tu com a casa tens un codi. Sí, clar, entraràs amb el tu com a casa tens un codi per a la deixalleria. És que si no ja tornem a sèrie, amb el que teníem. No entens? Tornem a posar contenidors a fora. Tu com a casa tens un... No, fora no l'has de tenir tancat. Per això dins de la deixalleria. Sí, aquestes àrees van tancades igualment també, aquestes àrees de descàrrega van tancades. No, ja, però tenir dues coses tancades. Igualment tu li pots ficar la deixalleria que falta. Tu per entrar tens el teu codi, entres, vas a l'àrea de descàrrega que tornes a anar amb el mando, amb el clauer, i fas el que has de fer. Jo t'ho dic això perquè tinguis en compte, si estàs parlant amb altres pobles, que normalment es fa això, o sigui, el concessionari del servei se'n cuida de la deixalleria, i llavors ja es preocupa sempre de que allò funcioni. Si no, és un drama, que s'ha espatllat la càmera, bueno, aquí la va reparar, a veure, que no va a la porta, perquè les portes aquestes... És un drama. Ja no hi hauria sigut un drama aquesta porta. Bueno, és que a per tot és sempre el mateix. I a sobre val 17.000 euros, no? Què dius? La gestió de l'any passat. Bueno, i l'any que ve et costarà 18. Bueno, doncs hem de mirar que no. Aquí està la gràcia. Vull dir que s'ha d'intentar fer un pack amb el porta a porta, que t'ho portin tot. I amb això hi surts guanyant. I si llavors has de liquidar en els altres dos ajuntaments que en fan ús, doncs ho fas. M'entens? Vull dir que econòmicament això val la pena. Si fas amb aquest servei que dius tu, integrar-ho tot, l'únic avantatge que tens és que no has d'ensenyar a ningú perquè en principi ells ja ho tenen claríssim on van les coses. I sí que s'ha d'estudiar. Hi ha d'haver algú que vigili, si no és dramàtic. Jo l'última pregunta que vull fer és del tema de Can Burset no n'heu parlat, suposo que es poder massa aviat i que ja... Del tema de Can... No, mira, no hem parlat perquè sí que és cert que com es va dir aquí, de fet ja ho sabíeu vosaltres i tu ja ho saps també, que Can Burset ja fa molts anys que era del municipi. Ja ho saps, sí, fa anys que era. En el registre de la propietat... Estava immatriculat, diguem-ho així, com la Santa Iglesia, este edificio se inmatriculó. El que no estava és pagat. I ara de moment encara no està pagat tampoc, s'ha de pagar, i a partir d'aquí no està ja res, o sigui, el registre està registrat al nom de l'Ajuntament. L'acció a fer. L'acció a fer aquest matí he anat a una reunió que es feia la presentació del Pla d'Obres i Serveis, en Josep també hi era, ens han explicat les dues línies que hi havia. Aquest any el pla subvenciona no gaire, no gaire, el màxim que podies tenir són 360.000, no?, amb les dues vies. Sí. I és un pla quadriennial, o sigui, hem de preveure les obres de 4 anys, o sigui, de 19-23, no 20-24, comença a partir de l'any que ve, i ara a partir d'aquí hem d'estudiar les possibilitats que tenim de que... Ara tot això de les subvencions va per puntuacions. La Generalitat... Puntuacions. Puntuen uns posa uns barems. criteris, sí, no? Criteris, doncs ets un ajuntament de tant a tant. I si fas una promoció econòmica, doncs jo què sé, et donarem 5 punts. Si a més fas la gestió, el desenvolupament d'un projecte, no sé què, et donarem 10. I n'hi ha 4, a cada paper n'hi ha 4 aspectes d'aquests que se't valoraran. Depenent de la puntuació que treguis, doncs així vas de subvenció o no vas de subvenció.
Llavors, clar, el que hem de parlar, i us ho dic sincerament, que encara no ho tenim molt clar, és si fem una obra en 4 anys i només agafem una i prou, o en posem dues de molt importants i provem sort a veure què passa. Bueno, ho estem acabant d'estudiar, perquè és que realment... És complicat. Molt. Vull dir, a més, hem de saber quines són les puntuacions generals que tenim, perquè hi ha una part que són puntuacions generals, que puntuen si has perdut població, moltes coses, la densitat de població, dades que no sabem. Llavors també hi ha un mínim garantit, que deu ser uns 60.000 euros, però que també hi ha una fórmula magnífica que ha sortit en el DOC, a més mal escrita, perquè s'han deixat les ratlletes de les fraccions, o sigui, no saps si és un exponent, se suposa que és una divisió. Vull dir que ho han complicat moltíssim i aquests números, home, la Generalitat els ha de tenir fets amb un Excel, vull dir, és evident. I per tant és molt important saber quin és el mínim garantit que tenim i les puntuacions dels criteris aquests generals que no depenen de nosaltres. I quan sapiguem això, llavors dins de cada projecte pots posar un màxim de 4 actuacions, que cada una diuen que ha de pujar més d'un 25%, amb la qual no són 4 sinó que han de ser 3. Hi haurien d'haver 3 conceptes a cada projecte, perquè així tindries puntuació de 3 actuacions, que se sumen. Vull dir que és una mica més complicat que el rebut de la llum, diguéssim. És complicadíssim i l'estem analitzant perquè segons com ho entris et diran no tens punts i fora. I llavors una altra cosa, que afavoriran serveis públics ja establerts abans que nous serveis engegar, almenys jo així ho he entès. Vull dir que els serveis públics que estiguin ja en marxa seran més afavorits que no els que s'hagin d'iniciar des d'un principi. Aquest projecte és un projecte gran, és un projecte nou, que s'hauria de mirar de justificar molt i molt bé i espero que agradi. Amb el fet que es vol fer mancomunat amb altres municipis, que això també podria ser una ajuda a l'hora de demanar-ho. Sí, també puntua això. També puntua. I per això la cosa està així. Quan sapigueu alguna cosa més clar, fareu també una reunió per explicar-ho al poble si estem en primers cap aquí o cap allà? Si no veiem clar els 2 temes importants, llavors sí que possiblement parlem, no possiblement no, que fem una reunió i comentem els 2 projectes que hi ha, el que hi ha a favor d'un, el que hi ha a favor de l'altre, les possibilitats d'un i les possibilitats de l'altre. Tenim fins al 15 de novembre. Sí, per pensar-ho, vull dir que no és ja tampoc. Ho han prorrogat 15 dies més perquè era fins al 30 d'octubre. Fins al 15 de novembre heu de dir el que s'ha de fer en aquests 4 anys? Sí. Que posem en aquesta convocatòria de subvencions. No, en aquesta del va d'obres, i a més ho has de dir-ho perquè com és de concurrència i competitivitat, el que diguis va a missa. Llavors n'hi ha canvis que valgui. O sigui, el que diguis allà que vull fer això, vull fer allò és el que va a missa i si tornen és allò, no pots fer una altra cosa. Per tant, s'ha de pensar molt ben pensat. Que això no vol dir que donguin altres subvencions a la Diputació o que sigui per fer altres coses. O per complementar aquestes. Però és un pla d'obres, diguéssim, com el d'abans, però ara l'han complicat moltíssim. I a veure què... I no crec que ens hàgim de precipitar tampoc amb la decisió. Que ha de ser molt pensada i rumiada. I no cal projecte, amb el qual amb una simple memòria valorada ho pots demanar. Per tant, a veure, si ho tenim a primers de novembre, en fem de sobre. Val més rumiar-ho, i sobretot perquè a més ens fan fer també una memòria a nosaltres, justificant quina és la puntuació que entenem que toca en aquella obra. 10. No, és que no. Fàcil. Perquè és que avui estava pensant, dius, un vol fer, per exemple, un viver d'empreses, molt bé, això sí que puntuaria perquè economia, creació de llocs de treball, però esclar, aprofita per posar tot el carrer de LEDs també, perquè esclar, és una altra actuació que també pesa i també es puntua. I després aprofita per fer no sé què més. O sigui, dintre del projecte l'has d'ajustar en diferents coses, m'entens? N'hauràs de posar 3 a cada projecte. Que aquí està la dificultat. Dintre el mateix sac has de ficar-hi diverses coses. Doncs sí, i clar, sempre hem estat acostumats a dir, fem, jo què sé, reclama Can Burcet, però ara haurem de dir reclama Can Burcet i fem no sé quants carrers de LEDs. Colindants. Sí, perquè, home, també deu haver de ser una cosa que sigui colindant, això tampoc ho han aclarit. Però és que ho han fotut difícil, això, vull dir, aquí està el problema, que has de juntar coses. Si és clar, juntar coses tampoc és tan fàcil.
I aprovar línies d'actuació, que si tenim allò aprovat, també t'ha valorat més, si has fet a priori unes memòries i uns estudis. Bueno, les estratègies, en definitiva, que jo sàpiga... Un pla estratègic aprovat també t'ha de donar punts després. Sí, I si argumentem un pla estratègic... El pals tenim, no tenim res més. No, per això. Perquè hi ha molta feina a fer, ho hem de mirar-ho molt bé. Ho han complicat moltíssim. O sigui, dels plans d'abans no té res a veure. Han agafat els criteris d'aquest últim pla que havíem fet de la dinamització territorial, així han dit ara tot. La gallina de les dues. Bueno, suposo que també s'ha de donar massa molt allò, o sigui, han dit aquí, hem d'anar... Això passa com en tot. Quan hi ha abusos, doncs paguen justos per pecadors. I llavors ho compliquen de tal manera que ja veurem com acabarà sortint. Se't treuen les ganes de fer coses. Perquè vas fent barems i tu penses una cosa i potser sortirà una altra al final. O sigui que ja veurem. Temes a parlar. Bueno, població tampoc ha baixat a Sant Jordi de població. No, ara últimament tenim naixements. Aquest any em penso que hem guanyat. Doncs si ha baixat en els últims 10 anys... No, ha anat fent... Doncs ja allà mateix. Sí, perquè tindries punts. Jo crec que de moment hem superat. Si guanya positiu, més com No sé, doncs si no teniu res més, ens aplacem al proper. Serà d'aquí un mes i mig. Un mes i mig. 6 setmanes. Perfecte.